Hi ha un centre d'art contemporani que combina les exposicions temporals amb uns tallers on diversos artistes creen les seves pròpies produccions artístiques. Aquests dies, a la sala d'exposicions, s'hi pot visitar l'exposició Lectura i presó, que és una mostra fotogràfica que han fet diversos interns i internes dels centres penitenciaris de Catalunya. A l'exposició hi ha una selecció de 22 fotografies que han fet interns i internes dels centres penitenciaris de tot Catalunya. Són fotografies molt ben fetes que aboquen una mirada particular dins de la presó. Lectura i presó és un concurs molt interessant que fa Direcció General cada any, en el que centra en la particularitat de la lectura i del fet de que a tots els centres penitenciaris hi ha biblioteques i els interns disposen de llibres com a l'exterior per poder llegir i culturitzar-se. I llavors, en aquest cas, és un concurs fotogràfic i ens centrem en aquesta temàtica. El títol del concurs és Lectura i presó, llavors el participant, l'intern en si, d'alguna manera, hi ha prova de contextualitzar el lloc on es dona aquesta lectura. I, òbviament, és una realitat que és molt dura i, d'alguna manera, doncs, tots aquests murs i aquests límits físics passen a ser límits emocionals que com l'art expressa les emocions, en les imatges doncs, veiem també aquest límit, no? L'exposició s'acompanya amb altres instal·lacions artístiques relacionades amb el tema. Voler rendir una mica d'homenatge als autors de les fotografies que, sent interns i internes de les presons, clar, no poden signar la seva autoria com altres artistes, no? Llavors, ha de ser amb sigles i vaig voler fer aquest com homenatge d'una mena de grafiti, com si haguessin vingut ells a signar. Aquesta instal·lació entre dos artistes més, totes residents aquí a Nidar, la Mariona Bonet, la Eva Ibáñez i jo mateixa, vam voler fer una instal·lació que acompanyés a totes les fotografies. Volíem explicar la connexió que genera la lectura i el fet de que tant que estiguis tu llegint un llibre a dins de la presó o fora, d'alguna manera això ens està connectant. La mostra ocupa els baixos del Centre d'Art Contemporani Nidart de Santa Maria de Palautordera, on diversos artistes contemporanis hi comparteixen els seus estudis creatius.